Fa 20 anys que de sobte Damià Huguet deixà de respirar. Llavors tenia 50 anys. Procedent d'un ambient rural, treballà tota la vida en una fàbrica familiar de materials per a la construcció. Però el seu profund interès envers el cinema, la pintura i la literatura el conduïren tot d'una a crear i publicar obra literària pròpia. Sobretot poemes, però també articles sobre el seu poble natal i principalment sobre el cinema. Som home just, callat. Escriptor a pèl que cerca eines noves per enllestir els mots d'una callada plana amb els colors i fils de ser per embastar el brau pitam de l'home adult que s'escriu mascle en la diària pell. Estimo els meus i escric amb l'esperança de no esperar respús del que hem patit. Tothom té dret un tros de paper escrit. Tothom té dret a podrir-se la terra. Els arbres vells treuen bordalls venuts. És l'obra que una cinquantena de veus, entre elles la d'una filla, interpretaren, cantaren i recitaren, i que més de 200 persones escoltaren a la plaça de l'Ajuntament. L'actor Pep Tosà interpretà distints fragments de l'obra teatral de Damià Canova, Esquena de ganivet, i la música anà de la mà de la coral Quatre de Cor.